Nosotras, en Temps de Donas, queremos romper la barrera que creemos que supone la desafección que existe en nuestra sociedad respecto de la política. Para ello, a partir de la semana que viene, vamos a organizar una serie de actividades y todas estas ideas y estas propuestas queremos hacerlas llegar a la política. Te las queremos hacer llegar a ti, Alicia. Porque creemos que tú eres hoy la líder política en Cataluña que nos garantiza ese cambio. Temps de Donas hoy nace como símbolo de lo que la mujer quiere y puede aportar a la sociedad. Este proyecto es un proyecto desde y para la sociedad. En ese sentido, desde hoy queremos abrir nuestra plataforma a todos, hombres y mujeres, que compartan esta necesidad de cambio que nosotras sentimos i compartan nuestras razones. Aquesta plataforma que es diu Temps de Dones, jo li agraeixo la seva presentació avui aquí. I li dic a la seva presidenta i a tots vosaltres que no solament escoltaré les vostres propostes, sinó que espero, tal com he sentit en el vídeo, poder portar les vostres propostes al Parlament, a la cambra legislativa, poder-les fer realitat i poder convertir el vostre somni de la societat civil en una realitat de tots, perquè per això està la política, per fer el servei a la societat i per fer el servei de les propostes que des de la societat feu a través d'aquesta plataforma. I jo em comprometo amb vosaltres a ser, com a única dona que sóc i primera dona a la presidència del Govern de la Generalitat de Catalunya, la dona que pugui portar a Catalunya el veritable autogovern eficaç. Avui molts parlen d'autogovern, però ningú parla de governar de manera eficaç. Les dones tenim una altra manera de fer política, tenim una altra manera més pragmàtica d'arribar a aconseguir els objectius de la política. I jo us asseguro que lluitaré per una educació amb qualitat, que Catalunya no tingui el fracàs escolar que té, que estem a la cua de la resta d'autonomies espanyoles i a la cua d'Europa. Jo vull que el millor talent que tenim a Catalunya, que són els nostres fills, l'educació dels nostres fills, es faci amb qualitat, amb excel·lència, amb valors, en llibertat. Lluitaré també per defensar una de les... Jo crec que l'eix prioritari de la societat, que és la família, crec que sense la família, els seus valors, cap de nosaltres havíem arribat fins aquí. I jo lluitaré també per fer una recuperació econòmica a Catalunya, però sobretot per fer de Catalunya una terra de llibertat, una terra de qualitat i una terra de veritable progrés social, econòmic i cultural.